Fa la seva ofrena Fundació. Fa la seva ofrena Convergència Democràtica de Catalunya i Joventuts Nacionalistes. Dones de Santa Coloma de Gramenet. No, no, hombre, no. Són molt simpàtics, per voler fer les coses. Asociación Cultural, Centro Cultural, Raíces de la Peña Cultural Andaluza, Gente d'Accions de Veïns de Santa Coloma de Gramenet, Grup de Dones del Barri Llatí, de Veïns de Singarlín, Serra de Marina. Fa l'ofrena Club Ciclista Colomenc. Associació fa l'ofrena. A continuació fa l'ofrena Associació Suport Emocional. Fa l'ofrena l'Associació de Voluntaris. Fa l'ofrena el grup. A continuació fa l'ofrena la Societat Cooperativa Catalana La Colmena. Vecinos Guinardera. Fa l'ofrena la Casa Regional. Fa l'ofrena Agrupación Musical Hermandad Nuestra Señora del Rocío de Centro Cultural Andaluz Colonia Gabrense. Fa l'ofrena Iniciativa per Catalunya Alternativa. Fa l'ofrena fa la seva ofrena fa l'ofrena la Penya. Fa l'ofrena l'associació El Defensor de la Ciutat. Fa l'ofrena la Colla de Trabucany. Fa l'ofrena la Colla de Draconaires. Fa l'ofrena a continuació.
també.